Has sentit el que acaba de passar? No, és que la Laia m'estava ensenyant la seva foto de carnet d'universitat. I nosaltres què? No, jo crec que estàs bastant bé. No. Vull dir, ja t'ensenyaré jo la meva foto. De fet, la tinc aquí, No, ara no. Ja te l'ensenyaré. Després. Això no és radiofònic. Quan parem per la musiqueta o el que sigui que ve després ja... Quan no sigui la meva secció, ja te l'ensenyaré. Anava a dir. La meva secció, Vilipèdia. Gràcies, Marc, per Prepara el timbre, sisplau. Exacte, preparem el timbre, vinga. Sí, avui m'he contingut molt, o sigui, donava per molta agressivitat i ja sabeu que jo normalment doncs no dono rienda absoluta a mi imaginació, però aquesta vegada doncs mira, m'he contingut una mica. Què passaria si la medicina no hagués evolucionat? Aquest és el tema que tractarem avui a Vilipèdia. Ja sabeu que canviem alguna cosa de... Se morirà segurament. Alguna cosa de la història. Que s'acabi aquí la secció, vull dir, és el millor... Sí, comencem per aquí, per exemple, a veure, la gent moriria, però tindria coses bones, com per exemple, el paro, doncs, es reduiria... Moltíssim. Sí. No hauríem d'aguantar avis, no hauríem de pagar pensions, per res. Bueno, sí. Exacte, per malalties i aquestes coses, i per edat, perquè la gent no aguantaria tant. És el que t'anava a dir, o sigui, això, tornem a morir tots als 35, o als 27, com d'aquells cantants famosos. Anava a dir, gràcies per portar el tema, jo seria una persona gran, ja. Sí. Tu series un avi. La gent em consideraria una persona sàvia. El teu somni, Albert. El teu somni. Per això, quan he tractat aquest tema, doncs... Se t'ha il·luminat la cara. Se m'ha dibuixat un somriure a la cara. Que maco. Pensant això, que... Sobretot perquè la mort la tindria... A 4 dies. A veure... Tornaria... Clar, la gent, com que moriria abans, doncs, saps? El rotllo aquest de viu al moment, doncs seria molt... Sí, allò, però viu... Molt fort, vull dir, la gent... Viu el moment, sisplau. La gent ho fliparia molt. Mira, penya, tenim 30 anys per viure, doncs anem a saco, saps? Ha de sortir... Per exemple... La farlopa. O tornarien modes com quedar-se embarassat als 12 anys. No volem que torni aquesta moda. No. Perquè, clar, vull dir, joder, saps? Sí, hem d'anar ràpid. Ja t'acostaries a l'equador de la teva vida. Hem d'anar ràpid. A l'equador de la teva vida. És que serien els 15, l'equador de la vida. Sí. El loro, Els 15 serien els 50 anys. El loro. La generació Z. O sigui, és el que t'anava a dir. Però a més, vull dir, l'edat del pavo seria ara als 6 anys. Estaríem nano. Per exemple, sí. O abans i tot. Espectacular. Ara seria l'edat del pollito, saps? Perquè ets més petit. Nens petits tirant el biberó amb mala llet, saps? Papa, no m'entens. Vés a la merda, papa. Tenen una llet de soja. No, que ara no es pot dir llet de soja. Per què no? No, perquè no és llet. No ens perdem en aquestes merdes. A veure, estic començant a agafar coses per marcar coses positives. Jo sempre busco la part positiva de tot plegat. Moriríem abans, però... Per exemple... Sí? Una cosa bona seria que els polítics no repetirien la legislatura. La majoria dels polítics no repetirien la legislatura, bàsicament perquè costaria una mica. Exacte, cosa que a Espanya no ha passat mai. Vull dir que a Espanya nosaltres tenim un bon sistema democràtic i que, vull dir, cada 4 anys es canvia... How dare you! Exacte. De fet, no crec que duressin 4 anys, perquè, aviam... No, 4 mesos ja corta. 4 mesos i al carrer. Corta. La meitat de la gent que t'hauria votat quan vas començar, quan acabessis, ja no hi seria. A veure, la gent es tornaria una mica titismiquis, la gent es tornaria una mica boja amb temes com el refredat. Home, aviam... El refredat seria una epidèmia. Sí, bueno... No. La peste negra. Seria la peste negra del moment, vale? Per tant, jo crec que la gent doncs seria aniquilada en el moment, o sigui, si tu estossegues, tu tens algun d'això, pam! Pistola de goma. Rotllo The Walking Dead, saps? Que la gent doncs matava els seus familiars, rotllo... Em sap molt de greu, però té de matar. Vaya putada, Em puc posar en modo científic o no? A veure, en modo biotecnològic. Però 10 segons, Eloi, perquè... La medicina serveix, però tu també tens un sistema immunitari, tampoc...
Del refresc al... No. Aviam. No creiem en aquestes coses. Fins a cert punt, Perdona, però és que no creuríem en aquestes coses. No creuríem, perquè senzillament no el coneixerien. Què és el sistema immunitari? No sabem Què dius? Què parles? Per tant, com els cavalls. Si algú coixeixa una mica, patapum. Albert, sisplau. A veure, sobreviure... Sí, doncs, espereu-vos. Sobreviure... Ai. Sobreviure a un fill o als teus 20 germans no deixaria de ser una història interessant, perquè, vull dir, seria el dia a dia. Saps? Què? Que sobreviure als teus fills o sobreviure als teus 20 germans deixaria de ser, saps, la història dramàtica i la història interessant, perquè, joder, doncs... Sí, no, tothom als 35 patapum. Precisament la gent tindria 20 fills perquè sabria que, doncs, 19, segurament... No et dona, per tant. 20 fills són 20 anys. Comences a cobrar la jubilació ja. Són tres bessons. Bueno, fes càlculs, i en sobreviu una. Si comences als 12... No, als 10. Si comences als 10, doncs ja ho tens. Quina desgràcia. A veure, m'imagino hospitals amb infraestructures i equipaments doncs, actuals, moderns i tal, no sé què. Els de Catalunya ara mateix. Però amb un calaix amb l'etiqueta instrumental mèdic que contindria doncs, granotes i... com es diuen? Sanguijueles? Com es diuen en català? Sangoneres. Oi, molt bé. Molt bé, Eloi, molt bé. Sangoneres a dins i infermers i infermeres molt ben preparats i preparades que anirien llitera per llitera bufant les ferides de la gent. A fer-li petonets a la pupa. I aplicant l'extrema opció. L'extrema unció o el sana colita de rana, que això ja era famós també. A veure, també els esports de risc no existirien. Tot era un esport de risc. Viure seria un esport de risc. I bé, deixem acabar amb alguna cosa. No sé, precisament això, doncs els xamans serien els nous líders de masses. Hombre! Gent boja, sense cap mena de criteri, no preparades per al moment que viu la societat. Sí, entenc que molta gent hagi dit, doncs això és el mateix que ens passa ara, però... Sí, però bueno, no passa res, tampoc farem comentaris. No estem parlant de xamans, nois, no estem parlant dels nostres polítics. Moltes gràcies. Xamariano Rajoy, arriba.